nostres campanars, els qui tenim són els grans de Ribes, els grans vells, en Pere i la Paula. Gerents de Ribes, que ens fa molt de l'orgull que ens visitin, també perquè, com explicàvem abans, van néixer aquí al costat, al carrer Reuni. Els amics del Blanc, en Pere Berenguer, la família, la senda,